La 080, la desfilada de moda de referència a Catalunya, enguany ha renovat la seva ubicació. El món de la moda per aquí a Barcelona ho fa al mar i ho fa explicant-li al món que apostem pel talent, però a més per la internacionalització. Amb aquest objectiu, l'escenari triat per instal·lar la passarel·la ha estat el Port de Barcelona. El port ens ofereix ara mateix un espai incomparable per explicar en quin moment estan les marques a l'hora d'explicar-se al món. És un punt de trobada, però és un punt també d'obert. Les marques incipients, les marques talentoses que ens acompanyen volen dir la seva i ho fan aquí acompanyant també a d'altres marques més consolidades, i el port, amb la Marina Vela, ens ofereix un espai per nosaltres icònic. Llavors, la ubicació en si és una ubicació molt important, és una circumstància molt important que el port aposti per la 080, que les administracions com és l'Ajuntament de Barcelona sigui un suport estratègic i, a més, la Diputació de Barcelona assumi. Després de diverses edicions al recinte modernista de Sant Pau, la 080 es reinventa. Veníem de Sant Pau, un espai estratègic també, icònicament preciós, però anem a un espai exclusiu. No n'hi ha cap altra passarel·la al món que estigui a sobre del mar. Un mar que ha marcat el caràcter de la ciutat i que ara també ho fa amb la moda que projecta al món. No n'hi ha res més obert, més líquid, més preciós segurament que el mar. Ho volíem explicar en quin moment estem amb aquesta 37a edició, ho volíem fer aquí i la gent està molt contenta d'aquesta nova ubicació i estem gaudint d'uns dies que acompanyen, llavors estem molt contents. Un aparador únic on conviuen marques consolidades amb marques emergents. I tenim, per exemple, marques tan consolidades com Adolfo Domínguez, Custo, Ricardo Seco, que internacionalment de Mèxic ens acompanya demà dijous, però a més tenim, per exemple, 4 marques que van sortir del programa de moda del Fashion Forward Barcelona i que són marques que aposten i que surten d'aquest talent que n'hi ha a Barcelona i que n'hi ha a Catalunya. I la gent que persegueix el seu somni necessita aquestes oportunitats. Un talent que ha salpat del Port de Barcelona i que ja navega cap a l'èxit.